Q de cursos. Què vols aprendre avui? Q de cursos és un conjunt d'eines digitals que et permetran, en primer lloc, cercar aquells cursos que t'interessen, ja sigui per formar-te o bé reciclar-te, així com gestionar-ne la inscripció. Mentre estàs estudiant, et posarà les coses més fàcils, aclarint-te horaris, notificacions i fins i tot facilitant-te la comunicació digital amb alumnes i professors. I un cop acabis els teus estudis, t'ajuda a desar-ne els certificats obtinguts en un repositori digital privat, Wallet, per a que puguis anar creant el teu currículum digital. Què et sembla? Et descobrim les seves funcionalitats amb més detall. Necessites formació? Q de cursos t'ofereix un cercador avançat on hi trobaràs tots els cursos de formació subvencionada de Catalunya, sigui quin sigui el teu àmbit o sector d'interès, així com un ampli ventall d'oferta formativa privada. Per altra banda, la cerca a Q de cursos és intel·ligent, és a dir, et mostrarà els resultats prioritzant sempre les teves necessitats com a alumne, els teus interessos, els itineraris formatius que necessites completar o, fins i tot, la proximitat al centre d'estudis. Per posar-te les coses més fàcils, Q de cursos t'ofereix la possibilitat d'inscriure't directament al curs escollit, des del teu dispositiu, sense haver de deixar l'aplicació, o bé, si ho prefereixes, facilitar-te'n les dades del centre. Ets alumne? Llavors necessites Q de cursos. Per què? Perquè disposa d'eines pensades per a tu per fer-te l'organització del curs més senzilla i puguis, d'aquesta manera, centrar-te de ple en els teus estudis. Comptaràs amb un dashboard privat, amb informació dels teus cursos en actiu, horaris, notificacions, etc. Des de la secció de xat podràs compartir missatges en directe amb els professors i els teus companys. Els treballs en grup ja no seran un problema. Q de cursos et facilita eines de treball col·laboratiu com ara l'enviament de documents i imatges o la implementació de formularis. I què passa un cop completes el teu curs? Q de cursos et segueix ajudant. En primer lloc, oferint-te un repositori digital dels certificats d'assistència i aprofitament dels cursos en format de wallet digital. I, properament, podràs gestionar des de Q de cursos les teves pràctiques en empreses, així com confeccionar el teu currículum digital per accedir amb el millor peu a la borsa laboral. Encara no t'has registrat a Q de cursos? No ho dubtis. Q de cursos. Què vols aprendre avui?